El Musafes aconsegueix complir el somni dels clavaris de la Divina Aurora i clavarieses de la Divina Pastora, celebrant unes festes 2021 marcades i caracteritzades per les fortes mesures de seguretat i prevenció davant la Covid-19, uns emotius dies que han tancat les dues misses en el seu honor, que després de 2 anys d'espera han portat de nou l'il·lusió als carrers del Musafes. Bueno, després de 2 anys d'esforç, de patir esta pandèmia, el que puguem celebrar d'alguna forma el dia dels clavaris, els clavaris de la Divina Aurora, pues la veritat és que bueno, pues està molt bé, està molt bé. Pues la veritat que jo estic molt contenta i molt agraïda en el poble, especialment en els col·lectius que conformen les festes i que han estat en tot moment, siguen molt responsables i apoyant-nos en cada decisió que hem pres, perquè per desgràcia cada setmana hem tingut que prendre uns protocols diferents i han estat al meu costat en tot moment. La madrina de les clavarieses de la Divina Pastora i el president dels clavaris de la Divina Aurora han disfrutat, malgrat les dificultats i les restriccions de la pandèmia, d'unes festes d'allò més especials. Pues mira, nosaltres la veritat és que hem pogut aguantar, com aquell que diu, amb il·lusió, hem mantès aquesta il·lusió de primera hora, quan me nombren madrina, quan estem totes juntes, tenim tot el xicomboi, després mos ve la pandèmia, pues evidentment no se va poder fer res, i este any, pues sí, este any ja mos tocava, i la veritat és que molt il·lusiona és, perquè en totes les mesures de seguretat que està ficant pues l'Ajuntament, s'han pogut fer aquestes xicotetes festes, encara que diferents, però per a nosaltres ha sigut tot, el tot. Avui ha sigut un dia molt especial per a nosaltres, que portem esperant 2 anys, ja que bueno, per temes sanitaris no hem pogut celebrar les festes de la manera que haguem volgut, però sí que ha sigut molt especial, ja que esperàvem que no se pogueren celebrar, però finalment per a nosaltres és un orgull estar així, de traje, en la família, en Don Andrés el retorn i en la Corporació Municipal. Ara només queda esperar a les festes 2022 amb ganes i il·lusió que torni l'autèntica normalitat.